Un monomi és una expressió algebraica formada per un número i lletres que estan multiplicant entre ells. Llavors, tot això que tenim aquí, aquest d'aquí dalt i els que hi ha a dins de la taula serien monomis, on hi ha un número i lletres variables que estan multiplicant entre ells, com ja hem explicat en vídeos anteriors d'expressions algebraiques. Quan no hi ha cap símbol de suma i resta és perquè estan multiplicant. Llavors, en un monomi podem trobar diferents parts. Normalment el número, que es sol escriure davant de les variables o de les lletres, s'anomena coeficient. I la resta, les lletres amb els exponents o les variables amb els exponents, s'anomenen part literal. Després, dins del monomi també podem diferenciar les variables, que són cada una de les lletres que intervenen. I torno a insistir, ja ho hem explicat quan vam fer expressions algebraiques, que les lletres s'anomenen variables perquè no sabem quin valor tenen o a quin valor corresponen. Aquesta A pot valdre 1, pot valdre 2, 3, 4, depenent de la situació o el context on estigui. Per tant, d'aquest monomi que hem posat aquí com a exemple, les variables serien la A i la B. Quan ens ho demanin en una activitat, variables d'un monomi, és important separar-les, o amb una coma o amb una barra d'aquestes més llarga, com si fos una divisió. I el grau d'un monomi consisteix en sumar els exponents de totes les variables. En aquest cas, aquesta variable té un exponent 5 i aquesta té un exponent 2, per tant, el grau seria 5 més 2, grau 7. Per tant, aquest grau d'aquest monomi seria 7. Anem a completar la taula per acabar d'entendre totes les parts que podem trobar en un monomi. El primer, 2c elevat a 6. El coeficient és el número de davant, el 2. La part literal és la resta, per tant, c elevat a 6. I les variables són les lletres que apareixen, en aquest cas seria c, i el grau seria la suma dels exponents. Com només hi ha un exponent, el grau és aquest mateix número, és grau 6. En el segon monomi, el coeficient seria menys 6. Important, no us deixeu el signe, perquè no és el mateix tenir 6 que tenir menys 6. La part literal és la resta, les lletres, amb els exponents, per tant, a elevat a 2, b elevat a 4. Les variables són les lletres que apareixen, a i b, i el grau prové de la suma dels exponents. 2 més 4 torna a ser un monomi de grau 6. En el següent, el coeficient és el número de davant, per tant, és l'arrel quadrada de 5, amb l'arrel quadrada, perquè no és el mateix l'arrel de 5 que 5 normal. La part literal és la resta, per tant, és la h. La variable també és la h, i el grau és l'exponent de la variable. Recordeu que quan no té exponent és com si tingués un 1. Per tant, el grau d'aquest monomi seria 1, un monomi de primer grau. En aquest d'aquí, coeficient, hem dit que és el número que hi ha davant, però no hi ha cap número. De manera que això és una cosa molt important. Quan no hi ha cap número davant d'un monomi, el coeficient és 1. És a dir, és com si hi hagués un 1 multiplicant això d'aquí davant. Per tant, quan multipliquem 1 per tot això, ens quedaria això, de manera que no cal escriure aquest 1. Després, la part literal són totes les lletres amb els exponents, x elevat a 2, y elevat a 5 i z elevat a 3. Les variables serien les lletres, la x, la y i la z, i el grau seria la suma dels exponents, que seria 2 més 5 més 3, ens dona un grau 10. Després, en el següent, el coeficient, la fracció de davant, 3 partit 5, ho deixem en forma de fracció per no escriure el decimal. La part literal, tota la resta, m elevat a 3, n.
Les variables són les lletres, m, n, i el grau és la suma dels exponents. Seria 3 més 1, perquè si no té exponent hi ha un 1, seria grau 4. I en l'últim exemple, el coeficient, fixeu-vos que hi ha un menys, per tant, en aquest cas, com no hi ha número, seria menys 1, perquè és el mateix d'abans, l'1 no es posa, però el signe negatiu sí, per indicar que aquest monomi és negatiu. Després, la part literal serien les lletres R, S, T. Les variables tornen a ser les lletres però separades, R, S, T, i el grau és la suma dels exponents. Com cada lletra té exponent 1, sumaríem 1 més 1 més 1, ens dona un monomi de grau 3.